Estem amb el Ricard, que és el director de l'Escola d'Art i Disseny d'Eià, que és al barri de Canyelles, des de fa 30 anys al districte de Nou Barris. Una zona que així d'entrada potser no t'esperaries trobar un centre d'art i disseny, veritat? No sé què és el que va fer que us decidíssiu a instal·lar-vos a Nou Barris ara fa, això, 30 anys. No va ser una decisió de l'escola com a tal. Som una escola pública, per tant l'administració decideix el què. Llavors nosaltres, en principi, érem una escola que formava part del que és l'escola Llotja. Llavors, com que l'escola Llotja estava fent gran, va haver-hi aquest edifici i es va implantar a Nou Barris. Va ser una cosa primer, com per dir-ho així, casual, que l'administració va decidir-ho, però els que hem format part de l'escola ens hem consolidat aquí a l'escola i s'ha anat formant i ampliant dins del mateix Nou Barris. Ja us ha agradat el districte, llavors? Exacte, sí. Escolta'm, clar, entenc que és una escola que es projecta molt en fora, de fet tot l'alumnat ve de Barcelona i potser de més enllà, sí. Però igualment he vist que feu molt barri. Sí, és una escola que per tipus d'educació, que no està a tot Catalunya, doncs és una escola que agafa d'alumnes de tot arreu. Però sí que és realment important això, relacionar-nos amb alumnes de tot arreu, però que el nostre punt de referència sempre sigui, en aquest cas, Barcelona i sobretot concretament a Nou Barris. Relacionar-nos amb l'Ajuntament de Districte, amb les associacions de veïns, per exemple aquí mateix al Bàsquet Canyelles. Hem de formar part d'aquest ambient, perquè és important, estar arrelat en el lloc on treballes per poder-te treballar a l'exterior. La classe que avui veureu, que són classes molt de taller i artesanals, que és el dibuix artístic i el volum, són classes en aquesta escola, com per dir-ho així, troncals i imprescindibles, perquè qualsevol alumne que es vulgui dedicar a aquest món artístic ha de sempre dominar. Estamos modulando un jarrón de barro, bueno, de fango, ¿no? Ahora estamos haciendo la estructura, básicamente, y la técnica que dice el Tomás que és coser, de unir tots els xurros que estamos haciendo unos con otros. Això és més que res per la forma, per seguir la forma del fang. Llavors vam agafar el fang, el vam fer una bola i l'hem guardat en un plàstic i res, que anem fent xurros i es va col·locant així un sobre de l'altre i el anem escampant i es va fent la forma. Quines són les sortides professionals que tenen els alumnes i les alumnes que tens aquí a la classe, sobretot relacionant-ho amb el tipus de coneixements que adquireixen en aquesta classe de volum? Un dissenyador d'interiors es dedica a dissenyar objectes i espais. Doncs entendre'ls des d'aquesta perspectiva volumètrica els permet entendre'ls més. O sigui, realment saben el que estan fent. Si únicament la cosa queda amb dues dimensions, doncs és el que dèiem abans, amb les pantalles. O sigui, podem imaginar-ho i ens va molt bé per això, però al final ha d'acabar amb un objecte tridimensional. I el disseny que impartiu és tant analògic com digital, molts formats, disseny gràfic, disseny de videojocs, disseny d'interiors, d'exteriors, disseny efímer... Tot està dissenyat a la vida? Podríem dir que sí. Quan es parla de disseny, qualsevol cosa està dissenyada, més bé o més malament. Nosaltres, com a humans, transformem el nostre entorn. Transformar el nostre entorn és dissenyar ja. El que passa que l'alumne nostre que intentem és que faci aquesta transformació, però perquè tots visquem més bé. Per tant, si tens una escola o un ensenyament que t'ajuda, millor. Però, evidentment, tot està dissenyat. El que fem nosaltres és orientar aquest disseny perquè la millora nostra com a societat i com a persones tingui una millor vida. A casa estareu pensant, qui és aquest ninja? Què estem fent aquí? Jordi, què tal, com estem? Molt bé, bona tarda. Això és el curs de videojocs i el que acabem de fer, encara que no us ho sembli, és capturar moviment, oi? Sí. Això és un sistema de giroscopis, porta diferents sensors, veuràs que per aquí hi ha com una mena de voltets, això són els diferents sensors, i són sensors de 6 graus de llibertat que es diuen. Llavors són giroscopis que van guardant el moviment de cada un d'aquests ossos del seu esquelet. Giroscopis com el que tenim dintre de l'smartphone, com un mòbil. Que sap exactament com l'estàs movent, oi? Exacte, és el mateix. O els avions. O els avions. I vosaltres ho feu servir perquè feu servir la captura de moviment pels personatges dels videojocs? Exacte. Nosaltres fem dues coses, fem animació i videojocs, llavors en la part d'animació
sí que han d'animar ells, animen a mà, de forma tradicional, però la part dels videojocs, perquè vagin una mica més ràpid, doncs fem directament la captura. Clar, i també és un estil propi, perquè a dia d'avui hi ha molts videojocs que encara es fan sense capturar moment, amb animació, i jo soc molt fan de videojocs com el Beyond Two Souls i Heavy Rain, tots aquests, que és capturar el moment 100%. I capturar el moment facial, sí, això també. Aquí de moment no ho tenim, aquest sistema. Ja arribarem. Bueno, ja veurem, dependrà del pressupost. Però sí, però seria la versió low cost, com si diguéssim, o mig cost, d'aquests sistemes professionals. Jo havia vist captura de moviment amb pilotetes, sí, moltes càmeres. Això és el sistema professional, en el que tu tens moltes càmeres. El problema d'aquest sistema, que ja ho hem patit avui també una mica, és que és molt sensible a interferències. I posa't allà i simplement fes un idle normal mirant cap als costats. Ara tenim aquí un ninotet de fusta. Aquest ninot és el moviment que hem gravat abans. Això és el que hem fet just ara fa un moment. Llavors aquí el podries polir una mica, podries ajustar, que a vegades hi ha errors, no es controlen bé els peus, etc. Llavors si això ho exportem, ho podem portar a l'eina amb la que després fem els videojocs, que en aquest cas és Unity. Nosaltres treballem tant amb Unity com en Unreal. I el que pots fer és, amb un model d'alumnes... Això ho han fet ells? Això ho han fet ells, per un projecte seu. Llavors quan tu ho portes aquí, el que tens és el ninot. I apliqueu... Fent el moviment. El moviment que heu capturat al modelat que han fet. Exacte. El procediment és el mateix que es faria en un videojoc professional. Vale, comencem ja, A veure, ara la idea és la següent. Vosaltres heu fet una sèrie de 3 dibuixos ràpids de 12 minuts. Ara el que es tracta és, anem a representar una altra sèrie més curta de 8 minuts cada dibuix, també de la mateixa persona que teniu davant, la podeu mirar, teniu que fer el retrat gran, però ens ajudarem d'una foto al mòbil de la persona que esteu retratant, simplement per a poder veure una miqueta com va el nas, com va les galtes, com va la mandíbula i com van els llavis. Fa tota la vida que ets professor de dibuix, però el que no sé és si t'havies trobat mai amb aquesta situació d'haver de fer retrats amb 2 temps, com estem veient que els esteu fent ara, per la cosa aquesta de la pandèmia, que hem d'anar amb la mascareta i que feu primer els ulls i després us les empesqueu per fer la resta de la cara del mòbil. Aquí el que fem és adaptar-nos a la situació. Com que ara no podem veure una part de la cara, el que fem és complementar la visió del natural, de la persona que tenen davant, i s'aproximen gràcies a l'ajuda d'una fotografia, on sí que la persona que estan retratant veuen ja la part que no podem veure, com són les galtes, el mentó, la boca, la forma del nas. Diguem que hi ha una simultaneïtat de mirades i de percepcions. Ahora estamos haciendo el retrato rápido para más o menos situar lo que es la anatomía de a poco. Ahora vamos por la cara, luego iremos cambiando. Y bueno, después me gustaría ir a Bellas Artes, me gustaría pintar y dibujar. Després de fer batxillerat m'agradaria anar a la Universitat de Belles Arts i tirar anar per docència, és a dir, professora. I què passarà quan facin dibuix de model al natural? Doncs els alumnes del segon de batxillerat tenen tota una unitat didàctica, tot un trimestre per a treballar el cos humà, no? I això ja, al final de tot el procés, s'acompanya d'un model nu, doncs, per anar comprenent la forma més exacta del cos i l'anatomia. Enguany és un poc irònic, fa un poc de gràcia dir-ho, però aquest model nu haurà, evidentment, haurà de posar en la mascareta. Serà una imatge irònica que no hem vist mai aquí en una aula de dibuix.
això és una habitació virtual. I la realitat virtual en què consisteix? Doncs en entrar-hi, en fer-ho real. Tenim aquí això que són les famoses Oculus. Això són unes Oculus Rift. En el cicle de realitat virtual el que fan és s'allunyen una mica del tema de videojocs i el que fan són experiències immersives. Poden anar fins a escape rooms, fins a showrooms o simplement recorreguts virtuals. Hauràs de treure el barret, això sí, Pelazo, el que queda. Ja em dieu si me la foto, Podem una miqueta més. Cap a mi, no? Cap a l'altra banda. Vale. Marco. Hola. Aquí hi ha un ordinador. Veig que li agrada a algú tocar la guitarra perquè hi ha com un ampli. Pòster de Yoda, Zelda... El llit està més endreçat que a casa meva, això, ja t'ho dic. I això és un projecte d'un alumne. Sí, això són proves que fem per tota la gestió d'il·luminació, texturització i demés. Oh, les coses, realitat virtual. Aquesta proposta era fer un simulador d'un gat, amb la qual en realitat tu eres un gat. Jo sóc un gat? Sí, no ho veuràs perquè tenim aquesta part que està en desenvolupament, però tindries les teves potetes. Tindries les teves potetes i series un gat que podries saltar d'un moble a un altre. I això serà el que serà el projecte quan estigui acabat, oi? Exacte. Part fan ells? Fan tot? Fan el modelatge? Sí, en principi en tots els projectes, tant en el cicle de videojocs com en el cicle de realitat virtual, ells ho han de fer tot. De modelar, texturitzar, animar... Com a molt l'únic que no poden fer del tot és el que hem vist abans de la captura de moviment. Al final ho fan. Al final també ho han de fer, no? Hi ha algú que ha de fer l'acting. Això ho estem veient en videojocs, ho estem veient en museus, que ara que no es pot sortir, es fa molta visita de realitat virtual a museus. Empreses també ho estan fent servir, o sigui que qui sap cap a on ens porta el futur.